Bon dia, classe de segon. Ara que he llegit la pàgina 109 del llibre, ja tindreu un poc d'idea del que són els jueus. Val? Avui ampliarem aquesta informació. Estudiarem la història del poble jueu des de l'edat antiga, des del patriarca Abraham, fins a la fi de l'edat mitjana, fins a 1492. Que no sé si vos en recordeu del que va passar a 1492. Vos en recordeu? Descobriment d'Amèrica, conquesta del regne saudita de Granada i expulsió dels jueus. Estudiarem els jueus parlant de 6 moments històrics importants. En primer lugar, el segle XIII, que és el moment del segle XIII abans de Crist, que és el moment en el qual s'instal·len on avui dia està Israel, més o menys. Després parlarem del naixement de Jesucrist, ja veurem com interpreten els jueus això. Després, del moment, que ja ho he llegit al llibre, el moment de l'expulsió dels jueus de la seva terra, d'Israel, en el 1035 abans de Crist. Després, ja passarem a parlar del segle XII a Castella i Aragó, al segle XII a la península Ibèrica, com estaven els jueus en aquest segle. Després parlarem del pogrom 1391, que veurem el que és un pogrom. I, finalment, parlarem de l'expulsió, al 1492. Amb això tindrem una idea aproximada de la història dels jueus, que no ens servirà per a comprendre realment tota la complexitat, però sí per a tindre una idea aproximada. Aquest poble és un poble semita, és a dir, originari d'Orient Pròxim i que parla una llengua de la mateixa família que l'àrab. Però té una particularitat. La particularitat és que són, a diferència dels pobles del seu voltant, és que són monoteistes. És a dir, adoren únicament a un déu, a Déu. A banda de ser monoteistes, els jueus, la comunitat jueva, es reuneix una vegada a la setmana a la sinagoga per a orar. Es reuneixen els dissabtes, el sabat, val? Ens recordeu que els musulmans es reuneixen els divendres a la mesquita, els jueus els dissabtes a la sinagoga i els cristians els diumenges a l'església. En realitat són 3 religions que tenen un mateix tronc comú, val? Tenen unes mateixes arrels. Passem al naixement de Crist. Bé, la figura de Crist per als cristians està clar, no? És la figura clau de la religió cristiana, clar? Cristianisme, Crist. El Crist és una espècie de... és el Messies, és el Salvador, és el fill de Déu. Els jueus no tenen la mateixa opinió. Evidentment, per als jueus, el cristianisme és una espècie de desviació religiosa, d'heretgia del judaïsme. Val? Ells no accepten Jesucrist com Salvador, com fill de Déu, i per a ells no és una figura sagrada. Què havia passat en Israel fins al moment del naixement de Jesucrist? Bé, Israel en determinats moments havia sigut un regne independent, un regne que no estava sotmès a cap altre poble i n'hi havia hagut moments d'esplendor com el regnat del rei David. David el coneguereu en la Bíblia per haver sigut qui ha lluitat contra el gegant Goliat i que finalment va guanyar. El cas és que David va ser un rei que va portar a Israel al seu moment màxim d'apogeu. També hi ha moments en què Israel està dividida, els jueus es divideixen en tribus, es divideixen en regnes i és molt difícil de reunificar. També hi ha moments en què Israel està sotmesa a altres pobles. Al moment del naixement de Jesucrist, Israel està sotmesa a un poble, està sotmesa a l'imperi romà. L'imperi romà domina Israel. Té una província que s'anomena província de Judea, que és el que avui dia és Israel. Le haremos ver que él es el responsable del descuartizamiento y que de ninguna manera nos someteremos al chantaje. ¡No hay chantaje! Nos han desangrado los muy cabrones, nos han quitado todo lo que teníamos, y no solo a nosotros, sino a nuestros padres y a los padres de nuestros padres. Y a los padres de los padres de nuestros padres. Sí. Y a los padres de los padres de los padres de nuestros padres. Vale, Stan, no desarrollen más el tema. Y a cambio los romanos, ¿qué nos han dado? El acueducto. ¿Qué? El acueducto.
Ah, sí, eso sí nos lo han dado, eso es cierto, sí. ¿Y el alcantarillado? Ah, sí, el alcantarillado. ¿Te acuerdas cómo olía antes la ciudad? Sí, de acuerdo, reconozco que el acueducto y el alcantarillado nos los han dado los romanos. ¿Y las carreteras? Evidentemente Ah, sí, las sí, carreteras, las eso no hay ni que carreteras también. mencionarlo, hombre. Pero aparte del alcantarillado, el acueducto y las carreteras... La irrigación. La sanidad, la enseñanza. Sí, de acuerdo. ¿Y el vino? Claro, es verdad, no, por supuesto. Sí, eso sí que lo vamos a echar de menos si se van los romanos, Reg. Los baños públicos. Y ahora se puede salir de noche sin peligro, Reg. Sí, saben cómo imponer la ley del orden. La verdad es que son los únicos que han sabido imponerla. Bueno, pero aparte del alcantarillado, la sanidad, la enseñanza, el vino, el orden público, la irrigación, las carreteras y los baños públicos, ¿qué han hecho los romanos por nosotros? Nos han dado la paz. La paz que te un pez. El missatge de Jesucrist és de recolzament de les persones més vulnerables, d'ajuda dels pobres, d'ajuda de les persones que tenen menys recursos o que estan més marginades per la societat. Això, d'alguna manera, posa en dubte el sistema pel qual es regeixen tant els romans a l'imperi com els jueus dins de la seva província, que encara que sigui una província a l'imperi romà, té certa autonomia. L'exemple més clar és que els romans permeteixen als jueus continuar amb la seva religió i amb els seus costums. Jesucrist va morir a la creu. Qui té la responsabilitat de sa mort? Per als cristians, sobretot a l'edat mitjana, la responsabilitat de sa mort és dels romans, que són els que el van matar, però també dels jueus, que són els que d'alguna manera van col·laborar o van permetre que morir a la creu. Recordeu en qualsevol cas que Jesucrist era un jueu. Passem a l'any 1035 després de Crist. Aquest any és l'any de la diàspora jueva. Què va passar? Els jueus ja havien protagonitzat rebel·lions contra Roma, contra el poder de Roma, des de, per exemple, des de l'any 70, que va haver una rebel·lió també molt important, va acabar amb la destrucció de la ciutat de Jerusalem i les èlits jueves van ser venudes com esclaves per tot l'imperi romà. A l'any 1035 després de Crist va haver-hi una altra rebel·lió també molt important, contra l'emperador Adrià. Què va fer l'emperador Adrià quan va guanyar, quan va sufocar la rebel·lió, quan va guanyar els jueus? Va decretar l'expulsió dels jueus d'Israel. Els jueus van ser exiliats o van ser traslladats a les diferents províncies de l'imperi romà. Amb això ja tenim jueus per tot el nord d'Àfrica, per tota Europa i, evidentment, també a la península ibèrica. És en aquest moment, en el que el poble jueu està repartit per diferents països i diferents territoris. Des d'aquest moment fins a mitjans del segle XX, el poble d'Israel, els jueus, reclamaran retornar a Israel. Molts d'ells el que voldran serà formar un estat. Passem al segle XII. Els jueus ja estan repartits per diferents territoris d'Europa i pel nord d'Àfrica. Sabeu que en els territoris musulmans els jueus, junt als cristians, són minories religioses que d'alguna manera, al tenir aquests orígens comuns amb l'islam, són respectades. N'hi ha moments en els quals no, però sí que és veritat que són respectades i en determinats moments fins i tot personatges jueus i personatges cristians estan pro del govern dels califes o dels emirs, que tenen una autoritat important. Sabeu que pel fet de ser cristians i pel fet de ser jueus paguen impostos extra dins de la comunitat musulmana. Què passa en els territoris cristians? Recordeu que les ciutats es fan més grans per diferents raons, per les millores en l'agricultura, per la situació més pacífica, s'acaben l'invasió dels normands o l'invasió dels hongaresos, les ciutats es fan més grans. Els jueus, que són una comunitat que viuen sobretot a les ciutats, també es fan més nombrosos. Recordeu que aquests es dediquen a la banca, es dediquen al comerç i es dediquen també a l'artesania, és a dir, a les activitats que es fan a les ciutats. Els jueus, a poc, es fan més poderosos, tenen més diners,
molts jueus, és fàcil identificar jueus amb burgesos perquè molts jueus sí que es dediquen a les activitats a les quals es dedica la burgesia, val? En qualsevol cas, recordeu que n'hi ha jueus burgesos i n'hi ha cristians burgesos, i que n'hi ha jueus que no formen part de la burgesia, n'hi ha jueus que es dediquen a activitats artesanals que no es reporten grans beneficis. Qualsevol cas, és veritat que una part dels jueus sí que es fan més rics i més poderosos, val? Ascendixen socialment, encara que formen part dels no privilegiats. Aquest nou poder econòmic que té una part dels jueus, n'hi ha personatges que tenen certa autoritat dins del regne, que el rei els dona càrrecs importants, relativament importants. Tot això, què és el que fa? El que fa és que la comunitat cristiana, que els cristians, comencen a odiar o comencen a tindre prejudicis contra els jueus. De què acusen els cristians als jueus? En primer lloc, per raons religioses. Els cristians els acusen de ser deïcides. Què vol dir deïcides? D'haver matat a Déu, d'haver matat a Jesucrist. Pensen que els jueus, tots els jueus, fins i tot els jueus de l'edat mitjana, que no tenen res a veure amb els jueus que vivien a l'antiga Roma, tenen una responsabilitat en la mort de Crist. Val? Els cristians volen, no els agrada que existisca aquesta comunitat al marge, aquesta comunitat religiosa al marge, i el que volen és la seva conversió, però els jueus no es convertixen. N'hi ha raons religioses per les quals són perseguits. També n'hi ha raons econòmiques. A què es dediquen molts jueus? Es dediquen a ser recaptadors d'impostos, a ser prestamistes, a ser d'alguna manera banquers, encara que no existís una banca com la de l'actualitat. Clar, els cristians que tenen deutes o que pensen que ells s'estan enriquint i que ells mateixos, els cristians, s'estan empobrint, aniran també contra els jueus. Aquests prejudicis que són de l'edat mitjana encara es mantenen. No sé si podeu consultar el diccionari en valencià o en castellà i veureu que la quinta o la quarta accepció de la paraula jueu al diccionari és avar, és d'alguna manera codiciós, persona que es queda amb els diners. Com es manifesta aquesta ira, aquesta violència contra els jueus? N'hi ha determinats moments històrics on hi ha determinats episodis en els quals els cristians van en contra dels jueus i fan matances, fan revoltes antijueves. S'anomenen pogroms. Per exemple, després de la pesta negra, que ja sabeu que va, bueno, no ho sabeu però ja ho estudiarem, que va arribar al 1348, n'hi ha a Barcelona tota una revolta antijueva que es salda amb un gran nombre de víctimes, de persones que van morir a mans dels cristians violents que van en contra d'aquesta comunitat. També ocorre el mateix l'any 1391. L'any 1391, un predicador, Arcediano de Écija, va encervar, va fer predicacions que atacaven els jueus, que consideraven que els jueus eren els responsables de tot el roí que els ocorria, val? Per exemple, els jueus van ser acusats d'envenenar les aigües i que això causara la pesta negra. Els jueus van ser acusats de tots els problemes econòmics o tots els problemes d'enfermetats o de males collites que ocorrien. Al 1391, en moltes ciutats de Castella, es desencadena un pogrom molt important que es salda amb la mort de moltíssims jueus. A partir d'aquesta data, n'hi ha jueus que es convertixen al cristianisme. Però aquesta conversió sembla que en molts casos és més bé per tal de protegir-se de futurs atacs. És una conversió de cara a l'exterior. De cara a l'interior, continuen sent jueus i practicant les seues tradicions i la seva religió d'una forma amagada, per a que la resta no es descobrisquen, i es continuen relacionant amb els jueus que no s'han convertit, però de cara a l'exterior fingeixen ser cristians. No és real aquesta conversió.
Això desencadena tot un recel entre els cristians vells, les persones que sempre han sigut cristians o que no n'hi ha constància de que tinguen avantpassats jueus, i els cristians conversos, que són els descendents dels jueus. Sempre els conversos estaran, d'alguna manera, seran sospitosos de ser realment jueus, i desencadenarà tot un problema que es mantindrà fins l'any 1492. Què passa l'any 1492? Ja ho hem dit abans. L'any 1492 és l'any de l'expulsió dels jueus de tota la corona de Castilla i la corona d'Aragó. Els reis catòlics, Isabel I de Castella i Ferran II d'Aragó, no s'anomenen reis catòlics per casualitat. Els reis catòlics decreten l'expulsió dels jueus. Decideixen acabar amb el problema d'una forma ràpida. Fugen de les seues ciutats amb totes les seues riqueses, amb tot el seu patrimoni familiar. Mentre fugen de les ciutats, són assaltats moltes vegades als camins i els furten tot el que tenen. En el millor dels casos els furten tot el que tenen, en el pitjor dels casos els maten directament. N'hi ha alguns d'aquests jueus es van cap a Portugal o cap a Navarra, llocs on encara no s'ha decretat l'expulsió. Però a finals del segle XV, en aquests territoris, en Portugal i en Navarra, també es decretarà l'expulsió. El que passa és que els jueus són embarcats cap al nord d'Àfrica, cap a Europa del nord, Europa central, i cap a territoris on estan els musulmans, en definitiva. També cap a Grècia. Llavors, a partir de 1492, n'hi ha tota una comunitat de jueus dispersada per Europa i pel nord d'Àfrica que són els sefardís. Els sefardís són jueus que procedeixen de la península ibèrica. Originàriament hi havia sefardís que parlaven castellà, que parlaven català, que parlaven galè, que parlaven totes les llengües peninsulars. Actualment solament queden jueus, però queden encara jueus per Grècia, pel nord d'Àfrica, per alguns llocs d'Europa, en els quals parlen castellà. Un castellà antic, un castellà que ha estat separat de la península ibèrica d'Espanya des de 1492. ¿Cómo te llamas? Raquel. Rachel. Buena vida. Wow. Yo me llamo Simcha Susi. Hablamos de ladino con un poco mezclado con el turco y el griego. Si yo quedé viva, es que hay una razón. Y esta razón es que cada que yo labore en ladino, porque hay poca gente al mundo que sabe ladino como lo sé yo. Porque nosotros hablamos en casa todo el tiempo. Y cuando fui a la universidad me percibí que esta lengua español no es el español de España, mas es judeo-español, que debemos salvar nuestra cultura. Esta es nuestra cultura. Als anys 90 del segle passat, del segle XX, el govern espanyol va iniciar unes accions per a donar la nacionalitat espanyola a totes aquestes persones. I n'hi ha moltes persones que es van acollir a això i van adquirir la nacionalitat espanyola. Igual vos sona una persona que s'anomena David Guetta, un DJ molt conegut i amb molta fama, que té orígens sefardís. I amb això acabaríem ja aquesta unitat o aquesta explicació transversal del que són els jueus i vos ajudarà a comprendre el paper dels jueus a l'edat mitjana. Recordeu que els jueus a l'edat mitjana són persones, una comunitat que té una religió diferent a la dels cristians, que viu a les ciutats i que moltes vegades s'identifiquem amb els burgesos, perquè realment molts jueus són burgesos, però recordeu que ni tots els jueus són burgesos, ni tots els burgesos són jueus. Moltes gràcies i a la marxa!